I estenem l'abraçada cap a Altafulla, on tenim el nostre home dels ODS. Sí, per què no? Per què no? Poc endavant. Com molt bones. Ostri, cada cop tinc menys temps per fer els ODS, que és una miqueta un reflex, no, del que passa amb els ODS. Bé, és igual. Clar, s'acaba. Va, anem per feina, anem per feina. Vinga, avui, Toni, et porto una sorpresa, d'acord? Perquè tu has estat tota la temporada sentint ODS, tota la temporada, i també has estat aprenent el que són els ODS i tot. Per tant, et posaré avui a prova. Ai. Dani, que comenci el gran concurs dels ODS. Ai, Dios mío. I endavant amb el concurs. Jo, la mecànica és super senzilla, d'acord? Soc jo donaré... el concursant? Sí, ets tu el concursant. Ah, Isani, hola, ¿puedo saludar? No, mira, no lo siento. No. És broma, si vols saluda, però clar, però no. És molt fàcil. Et donaré una dada relacionada amb un ODS i tu hauràs d'endevinar de quin ODS es tracta a partir de les opcions que et dongui. Preparat? Hòstia, a veure. Sí, estàs preparat. Ja veuràs com sí. Som-hi. La primera. Hi va haver una secció que vam parlar amb el CRAM sobre la nidificació de les tortugues babaues. Sí. Vale. Sí. Amb quin objectiu estava relacionada aquella secció? Opció A, ODS de la vida terrestre. Opció B, ODS de la vida marítima. O opció C, objectiu per al desenvolupament de les tortugues ninja. A veure, jo soc molt de les tortugues ninja. Raffaello, Leonardo, Donatello i Michelangelo. Que era la meva preferida. Molt bé. Pintant però me quedaré amb la segona opció. Resposta correcta. Bravo. Sí, senyor. Bravo. Gràcies, Jordi. Molt bé. Anem amb la segona. En quin ODS classificaries les mesures per trencar amb barreres arquitectòniques i l'adaptació de les ciutats a persones amb mobilitat reduïda? Vale. Endavant. Opció A, ODS, reducció de les desigualtats. ODS, salut i benestar. O, és que aquesta era la B, i la C, les dues anteriors i algun més, perquè els ODS poden estar relacionats. Quina agafes? La A, la B o la C? Ai, mira que m'agrada la C. Correcte, resposta correcta. Bravo. Sí, senyor. Gràcies, Jordi. Amb val i valú. Va, en tenim temps a unes quantes més? Va, sí, unes dues més. Vinga, ai no, que no era... La 3. A quants ODS afecten aquesta notícia? La jutge conclou que Iqoxe va estar anys abocant residus tòxics al mar i amagant-ho a tothom. Vale, atenció, sí. Opció A. Els ODS de la vida submarina, acció climàtica, aigua neta i sanejament. Opció B. Els ODS, acció climàtica, aigua neta i sanejament, energia neta i assequible, la vida submarina, consum i producció responsables. I l'opció C, els ODS, promoció pel desenvolupament de peixos fosforitos i amb tres ulls. A veure, soc molt trampa, fan eh? Del peix fosforito de tres ulls dels Simpsons. Sí. Però em quedo amb l'opció 2. Correcte! Bravo. Sí, senyor. Estàs que te sales. Com m'agrada aquesta secció. Estàs que te sales. Vinga, va, i anem ja amb l'última, d'acord? Ai, el apartamento. Juan. Ojo, ojo aquest. Quin d'aquests piropos són més ODS? Atenció, Opció A. Els teus ulls brillen més que la llum del sol acariciant un tomàquet d'or de la sínia. Vale? Opció B, els teus ulls brillen més que la petroquímica. O opció C, els teus ulls brillen més que les llums d'un creuer transatlàntic del port de Tarragona. Quina diries que és la correcta, Toni? A veure, les tres són molt boniques, allò de... M'agrada molt el meme de brilles més que la petroquímica. No sé si l'has vist, el meme aquell de brilles més que la petroquímica. El del creuer no l'havia sentit, però... Me quedaré amb la primera per l'or de la sínia que vam estar fa poquet i els tomàquets i tot. La U! Resposta correcta! Bravo. Sí, senyor. Molt bé, Toni. Has demostrat ser un gran coneixedor dels ODS i molt bé, simplement felicitar-te i fins aquí el concurs express sobre els ODS. Potser te'n faig més.
M'ha agradat, molt la secció, eh? M'ha agradat molt la secció, eh? M'ha agradat molt la secció, eh? He disfrutat, eh? I jo també, jo també. Ai, gràcies, Pau. M'has dit aquest matí serà interactiva. I jo ja he dit, bueno, pues no ho sé, hi haurà diversos àudios, vídeos, ens farà jugar cap aquí, cap allà. Però trobo que m'ho he passat molt bé. Ha estat bé. Això també li agradava al nostre estimat Eduard Virgili d'Altafulla Ràdio. També li agradava que li fiquéssim en algun embolic i que el féssim participar. Calla, calla, que no te torni a comprar aquesta opció abans de que acabem la temporada el proper mes de juliol, eh? Ojo, eh? Ojo, eh? Pau Corbalán. Moltíssimes gràcies. No, gràcies a tu per fer-me passar aquesta bona estona. Ai, que bé m'ho he passat. Fins ara, Pau. Apa, adéu.